El gospel és una disciplina musical que captiva pel seu ritme. Les seves arrels es troben a Àfrica i contemporàniament als Estats Units, però no fa falta creuar l'Atlàntic per tenir l'ocasió de cantar-ne. Aquest cap de setmana, l'Escola Combo de Granollers ofereix un taller gratuït de gospel. Conversarem amb ells sobre aquest fenomen cada vegada més estès i un cop acabem l'entrevista, en el reportatge visitem el casal de l'Escola Ferrer i Guàrdia de Granollers on fan passar la calor amb molta aigua. Avui ens acompanyen al plató de territori en Mar dos Aigües i la Gemma Maria Navarro, que són els directors de l'Escola Combo d'aquí de Granollers. Benvinguts avui a Territori. Moltes gràcies, gràcies. Pere. Eh, heu organitzat un taller de gospel per uh -huh. aquest cap de setmana, el 6 de juliol concretament, uh -huh. això és el dissabte. Dissabte no no el sí. No sí, malament. Sí. Per què un taller de gospel per fer, per fer això en obert? Per què el gospel? Per què el gospel? Eh, nosaltres eh dintre de l'àmbit de, de la música d'aquí Granollers, de, les, de, de l'àmbit de les escoles, nosaltres l'escola Combo sempre ha estat dintre de l'àmbit de, de la música moderna. Tot i això no descartem mai, sempre fer música clàssica. No? Nosaltres sempre hem volgut tenir aquest punt distintiu. Llavors, el gospel l'entenem com a música, doncs ara, a part que està molt de moda, també és una música és contemporània, és moderna. No? Nosaltres hem volgut fer aquest, aquest de gospel perquè està dintre de la nostra filosofia i també volem a, a apropar a la gent de Granollers i de de la comarca, doncs una mica doncs a aquest de música contagiosa de ritme, com deia, és contagiós, no? És és curiós, diem que és una és un una disciplina moderna, però però mm -hmm. quan mires les arrels, clar, això sí. remunta cap a Àfrica, cap als temps de de l'esclavitud. Mm -hmm. És és una música que mm -hmm. a mesura que passen els anys no no perd, direm, mm -hmm. eh, actualitat. Sempre tenen algun tema, les cançons van, es van sí. es van renovant, no? Sí. Bueno, sobretot és això, que és una música que... que també feien servir els mateixos cantants, diguem-lo així, no, els mateixos que cantaven com per... intentar oblidar una mica la, la vida que tenien així... D'esclavitud.Exacte, esclavitud i això. Mm -hmm. I clar, és una, és una cosa que també és com un punt d'optimisme no? a dins d'aquesta... d'on estaven ficats, no? diguem lo sí, sí. així. Sí, perquè sembla que sí. hagis de, hagis de riure també mentre cantes. Correcte. sí, sí, sí. De, de Exacte. Aquestes, aquestes, són imatges d'una actuació d'un grup d'Argentona. Sí. Aquí, aquí, estan en una més tranquil·leta. Sí, però, estan tranquils. Es, es riu i es, es mou més, ja ho veureu. Sí, sí, ja ho veureu. Sí, sí. A sí a també, cosa, sí, no, no descartem que la música gospel és música religiosa. O sí, sigui, la gran majoria, no sé, de, de música gospel sempre esten, està orientat doncs, a, a l'esperança i sempre mirant positiu des del, des del punt de vista... Eh, Missió espiritual, no? Espiritual sí. i religiós, sí, sí, efectivament. Uh -huh. En què consistirà el taller que fareu aquest eh, dissabte a Granollers? Uh, bueno, serà un... diguem així, dos assajos grans, diguem així, el mateix dissabte. Farem un assaig de 10 a 1, i després de, de 4 a 6 i mitja, Um, i després a les 7 farem el concert de tot el repertori que hem fet durant aquests assajos. És uh -huh. una mica això, de uh, tenir contacte amb aquesta música i disfrutar cantant uh, a, a aquesta música. No? Uh -huh. això. On, on ho fareu? A la Sala de Cultura Sant Francesc eh, uh, i aprofitem que estem, estem aquí per donar les gràcies a l'Associació Cultural, sí. doncs amb, amb el Martí Pujades, que, que ens ha ajudat i que ens, ens cedeix la, la sala la per, per, poder fer, per poder fer aquest, aquest taller. I la qüestió és aquesta, no? doncs, eh, uh, fer un dia, passar un dia doncs, amb, amb, amb gent, suposo que ens trobarem en allà amb una mateixa inquietud, que és, en aquest cas és cantar i passar-ho bé durant, durant una estona, i doncs, eh, potser ens trobem amb el cas de gent que no ha cantat mai, potser eh, prova no? doncs de, de fer aquest taller que alhora Això també... Això a dir, aprofitem... la majoria no hem passat d'un karaoke o d'un sí, cinema o no? I, alguna cosa d'aquestes i, just... i, ens, i ens, hem, ens podem atrevir? És a dir, Sense sí, sí, no, sí, no, ens farà fora ningú? Sí, no, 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 encara no. Encara, no. Vaig, va. El... I, més, encara, va, encara, encara. No, en broma, no, en broma, en broma no. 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 Hi ha gent que aprofita per dir, ah, mira, és un dia, doncs va, mira, va, a veure què tal. És en plan així, així que animem a la gent que aprovi. Aprofitem també per dir que és gratuït. Sí. Sí, és, un, és un taller que, que és obert a tothom que, que, vulgui, que vulgui venir i que sense cap tipus de condició, ni edats, eh, sexes, sobretot si hi ha homes, doncs millor perquè sempre ens costa trobar homes a les corals. Sí, Són sí. més vergonyosos. Eh, sí. eh? Són més vergonyosos. Sí, en tenim sí. forces apuntats, però eh, també he comentat doncs, que en aquest taller tenim dues corals de base, que les corals de base són... Eh, unes corals que hem, hem assajat prèviament eh, aquesta, aquest repertori i que faran que la gent que vingui de nou el, el dissabte doncs, ja tingui, tingui un suport no, de, musical a dintre de, de les diferents cordes de, de la coral. Aquestes dues corals de base és el cor femení de Granollers i la Granollers Modern Quaia, que és una coral que, que hem estrenat aquest any a la, la nostra escola uh -huh. i que realment aquest taller també és una mica doncs, per començar a iniciar seriosament aquesta coral i començar a ficar de nou una coral moderna aquí a Granollers. És un no? objectiu a mica una objectiu... mig llarg termini. Exacte. Bueno, a curt perquè el dissabte ja estarem en allà ja. i ja intentarem okay. ja intentarem trobar, però no, la veritat és que a mig de, de fet nosaltres el que volem és la temporada la propera temporada, el proper, el proper curs, doncs poder ja començar a tenir un, una una coral estable doncs de la nostra escola. Com funciona per poder venir al taller? Vingui direct Uh, truco.u sí. no, com. Va, en, això? en principi, uh, bueno, hi ha inscripcions perquè clar nosaltres hem de portar un material, un dossier de les partitures i hem de tenir comptabilitzada la gent per portar el més, la, la, lo que és la quantitat de, de dossiers. Llavors sí que s'ha uh, de fer, la, de fer lo que és la inscripció que només cal el nom, Uh, un telèfon de contacte i el correu electrònic. Això online? Online, sí. un correu. Exacte. Nosaltres poden, ens poden venir a l'escola, que estem al carrer Barcelona 80, d'aquí Granollers. Val. També poden uh, enviar-nos un correu electrònic a l'adreça la, a info arroba combo.cat. Combo.cat és, la, és la nostra web, que allà mm -hmm. també hi trobaran el, doncs, el telèfon, etc. No? Doncs Exacte. per, per, es poden apuntar. és molt senzill, com sí. ha dit la Gema, doncs, de I telèfon. I temps fins divendres o abans? O... Fins divendres, sí, fins divendres. Sí, Sí, el dissabte ja... I ara de moment, perquè ens fem una idea, quantes sí. persones estan ja ara apuntades ara mateix, més o menys Ara tenim una trentena, sí, uns 30. Sí. Ja. Ara tenim com a coral base, que és el cor el, la coral eh el cor família de Granollers i aquesta la Granollers Modern Quaia, Amb ells fem una una trentena de, de de coralistes. I afegits gent que ha vingut com a participants en aquest taller, ja en tenim una altra trentena, bé ja estem mm. parlant de 60 persones que vindran a fer el taller. Home, com a sí, mínim patxó a l'escenari Patxó que l'escenari farà està segur. Garantit, petxoc petxoc està sí, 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 sí. Petxoc. Una persona per això, potser també eh pot venir només al concert, no? És a dir, el Sí, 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 Exactament. serà Exactament. A set, el taller és gratuït, efectem. però el concert de després també ho serà, no? Exactament. Sí, sí. sí. D'acord. A les 7 de la tarda, si esteu pel centre de Granollers, doncs a, a la sala de, de Cultura Sant Francesc, doncs, doncs allà, allà estarem. Sí. Va, va. I... Això, això per als més tímids. Almenys es puguin sí. dir, vaja, m'acostaré després a veure què han fet. Exactament. A més, no també comentar, doncs, dintre del, del, del gospel, doncs aquest taller l'hem orientat sobretot a les darrels del gospel. Doncs, aquest taller és el primer de tres que els dos darrers els farem Uh, el, el curs vinent, aquest l'hem volgut orientar doncs al, al, a la a la base, no? D'on ve el, el gospel i és sobretot música africana, no? Mm -hmm. I a més a més ens acompanyaran, la la Gemma estarà estarà al piano i tindrem una sèrie de percussionistes amb, amb percussions africanes que faran doncs doncs aquests ritmes contagiosos que has dit. Va, aprendrem a, aprendrem a més a més, a a, a més, a a a a més. el que és a les arrels de, del gospel, la, la tria musical per tal l'heu ho fet vosaltres, eu us sí. he centrat molt en això, en aquests Exacte. en aquests sí. orígens de, de, de del, del gospel. Del gospel. Exactament. Exactament. Sí. Això és, dintre d'aquests tres tallers, nosaltres el que, el que ens interessaria és que potser la gent que ve en aquest primer taller també vulgui venir en els, en els dos següents, ja que aquest serà a l'inici, que és les arrels del gospel, el següent volem fer doncs, els estàndards, els clàssics no, de, del gospel, i el darrer, l'últim, farem el gospel més contemporani, el més modern, el més, el més actual d'ara. No? dir. Aquí perquè la gent es faci una idea, això és un dels concerts de gospel que va protagonitzar uh, la coral Amics de la Unió de, de Granollers. Mm. Has dit que en fareu uh, tres, el que aquest dissabte, dos mes. més. Teniu ja dates o més no, no, o menys no, quan ho fareu? Les, els dos les, propers? les dates seran cap, al finals de, cap al desembre, a finals d'aquest any serà el, el, segon i a final de curs serà el darrer que, bueno, doncs... una mica el cicle, llavors. Exacte. Eh? Nosaltres el que volem fer és, durant, durant un curs, doncs, doncs poder fer doncs, aquests tres tallers gratuïts, oberts a tothom i que, mm. que ens coneguin i que puguin aprendre doncs, la música right. aquesta més moderna. És molt difícil d'interpretar una peça musical del gospel, perquè cantar ja sabem de què va, <laughs> però, però tocar-la? No, jo crec que arriba un moment que també te contagies una mica del ritme i, i bueno, si això et fiques a dins. No és una cosa de de pensar què de tocar, què de fer, no sé, arriba un moment sí. que ho sents. No, no, ja no és, més, no és tant pensar-ho, sinó més sentir-ho, no? una mica això. Uh -huh. I quantes cançons, més o menys, s'es podran escoltar, oh. s'arribaran a cantar? El és de vuit. Vuit. Vuit cançons. Vuit cançons. Mm -hmm. Nosaltres el que, el que començarem és des de bon inici de, del dissabte intentar veure com reacciona doncs, el grup de gent i a veure sí, com de ràpid ja, podem ja, anar. Ja, exacte. I la qüestió serà doncs, intentar fer aquesta, aquestes vuit, tot i que si en fem menys, en fem menys i no, no passa res. No? El que passa ja que et dic que és música molt, molt senzilla, molt rítmica, no? que és sí, molt... Sí, és això, que és pegadissa i exacte. contagia una mica, una mica. Va. Exacte. Ballareu, no, també, una mica així? Productis. Okay. No ho dubtis. Perdona per, per preguntar-ho. No, és que jo no, no, és no, no. Que és complicat és, és, cantar sí, aquest, aquest, tipus de cançó sense mm. sense moure. És que ara nosaltres la, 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 la qüestió és que el, el gospel s'ha posat molt de moda, no? Mm. I la gent ja té associat, doncs, eh, nosaltres quan, quan tu parles amb algú i dius, no, és que jo el, el, canto en una coral, doncs ja els, els veus amb la pajarita, no, i que que sí que existeixen, no? Nosaltres hem cantat moltes moltes lleneres, vegades molt en el nostre estimat Orfeu català que hem, hem, sí. és un ens ven conèixer i on on hem cantat durant molts anys. Sí. Sempre anem doncs uh, no, uh, mm -hmm. en canvi la gent associia doncs al gospel, doncs això, doncs aquest aquest ballar, no? Que aquesta música més moderna, doncs que és més divertida, més mm -hmm. més, no doncs, doncs mira, ara que deies això supera. que estava que estava d'actualitat, aquest mateix cap de setmana en el Just. en el cicle Filarmonia de, de la Roca del Vallès. Uh, es va fer una, una, una de les, les interpretacions, es van dedicar també al, al, al gospel i hi havia un grup precisament de la Roca del Vallès que fa un any van començar a gestar-se i que ara ja formen part d'aquest repertori de, del món del gospel. Doncs recuperem la notícia de fa un any de quan aquest taller de gospel començava a caminar. En aquest cas la, la Roca del Vallès. Així ens fem una idea, potser del que ens podrem trobar aquest dissabte a Granollers. L'esperit del Gospel ha arribat a la Roca. Aquest diumenge s'ha celebrat al Centre Cultural el primer taller d'aquesta música de la localitat. Una cinquantena de persones, alguns amb coneixements musicals i altres no, han volgut provar de primera mà com es fa per cantar d'aquesta forma tan espectacular. L'únic requisit era tenir veu i ganes de passar-s'ho bé. Aquest taller doncs, ha consistit en, en fer un tastet del que és un assaig de gospel, del que és la música gospel, hem fet, eh, hem fet un, tot un treball d'escalfament, de relaxació del cos, hem fet exercicis rítmics, hem muntat quatre temes, el qual és bastant agosarat, però bé, la idea era una mica aquesta, no? que tot la gent que vingués, molta la gent no havia cantat mai, que, que tingués la sensació de que, bueno, que la música és una cosa a l'abast de tothom, que es pots estar dintre un cor i que pots disfrutar de la música. No? Els alumnes s'han mostrat encantats amb l'experiència. Molts d'ells, fins i tot, han vingut d'altres comarques per participar al taller i han destacat el missatge positiu que transmet aquest tipus de música. Oh, genial, genial. Jo m'ho he passat molt bé i mira que nosaltres continuarem, o sigui que m'ho he passat molt bé. La veritat és que ha sigut molt maco, la gent molt bé i, bueno, el Ramon, que és el profe, una meravella, de veritat que és una meravella. No sé, a mi m'ha fet sentir bé, no? M'ha relaxat molt i, i bé, m'ho he passat molt bé. La qüestió em sembla que és... El mestre també ha ajudat molt, no? I m'ha agradat molt. I el que més m'ha sorprès és que hi hagués tanta gent participant, no? També és cert que la persona doncs, que, que ens dirigia és molt animada no? i bueno, era molt agradable doncs, participar. L'èxit de la jornada també ha servit per fer el primer pas per la creació d'una formació estable de gospel a la Roca. De moment ja tenen el primer assaig aquest dimarts i confien que no sigui l'únic. Doncs això era fa un any i aquest cap de setmana van actuar en el cicle Filharmonia juntament amb altres formacions. Imagino que aquestes valoracions són les que us agradaria també que, que, que s'escoltessin, no? Quan Tant acabés de el, sí, sí. el concert d'aquest de, de, de dissabte. Aquí, aquí davant tenien un dels grans d'aquí de, del gospel d'aquí de, a Catalunya, el Ramon Escalé ha estat un dels encarregats ara els darrers anys d'introduir doncs, aquesta música no? doncs, a, aquí en el nostre territori i, mm -hmm. i poder, doncs... Gràcies a ells realment s'ha ficat s'han posat de moda, Més no? Que que aquestes sí. corals i aquesta manera de de cantar i la veritat és que nos nos estan de bo, no? Els els alumnes sí. també parlin sí, sí, així, sí, no? de <laughs> nosaltres farem el possible, eh? intentarem, intentarem que s'ho posem bé. sí, sí. sí. Exacte, no, el, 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 és, una, és una gran figura a diferent escala. Tu, per exemple, tampoc pares gaire, perquè no, ara es, sí. val, estàs de, esteu de directors, els dos, sí. de l'escola Combo, però tu Just. estàs des de fa, fa més temps Correcte. amb el, el, dirigint el cor, Femení. de Granollers, la Gemma també dirigeix la, la Coral la, Congost, Congost d'aquí a Granollers. Dins d'aquesta temporada. Exacte, estem dintre de l'àmbit també de musical coral d'aquí de, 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 Granollers, no? Sí. Nosaltres el, el, cor femení de, de Granollers, eh, guita, que surten per aquí. Sí, la teva cama eh, també. Eh, allà. eh, sí, sí, veritals. Sí, doncs, el... veritals. <sí> Precisament aquí estàvem preparant el, el concert eh, que vam venir a parlar doncs, ara fa, fa, uh -huh. fa un any, del cinquè aniversari. No? Nosaltres al Corfemeni de Granollers li tinc molta estima perquè és una coral que vam formar de de nou amb la meva germana, amb la Marta, i que realment és una coral que que ens ho passem genial, no? dirigint-la, està feta, aquí es veu la Marta. És és una coral molt original, eh ja que és formada només per dones i també repertoris molt original, perquè, per exemple, aquí estàvem preparant un, un repertori que, que la Gemma i la, la Marta van, van arranjar, van fer la composició a elles, que estava dedicat a músiques d'amor, i no va ser, va, ser, va ser una bomba, la veritat és que, que molt bé. Va, va, ser, sí. va ser I molt, esteu, molt... esteu, treballant amb altres uh, activitats ara, o propers, propers uh, concerts amb el, cor femení? El cor femení de Granollers, uh, després de, del, del 5è aniversari, doncs, la Marta uh, s'ha encarregat de portar la, la, la base d'ell. I llavors nosaltres sí que tenim diferents, diferents projectes a, a curt i a llarg termini. Per exemple, l'any que ve tenim, tenim Demà tindré saig amb elles i com dic això per la tele, abans de, de, de dir-les elles em, maten, eh? Doncs, <laughs> <laughs> però doncs teni... demà, no, demà no, passa però... No, alguna cosa, no. tu, tothom atén, no, tothom atent. no, no, atén, no, demà passa alguna cosa. De fet, mira, precisament, eh, ho aprofito perquè també ho sàpiguen, no? però la qüestió és que nosaltres amb el, amb el Corfani hem fet, hem fet dues gravacions de, amb, amb música i aquesta, aquesta que estàs veient ara, que mm -hmm. és el, el, el DVD que, que se'm va encarregar l'Anna Entra que, sí. que, és, que treballa aquí amb tu, no? Mm -hmm. Doncs eh, el, el, el fet és que l'any que ve eh, tenim la intenció doncs, de fer el primer disc d'estudi de la primera gravació d'estudi amb, amb el cor femení de Granollers. No? Nosaltres, les dues gravacions s'han carregat sempre un amic nostre, un tècnic, l'Albert Sorià, que és, és, és genial i ens, ens ha gravat perfecte i nosaltres volem donar-li un punt més doncs, a, a aquests en aquests CDs no? i DVDs que tenim de, de la coral, mm. doncs per posar, eh, per fer-lo d'estudi, no? ben gravat, amb paciència i amb bona lletra. Doncs ja tenim la primícia. Ah, la ja, ja està feta. Ja, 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 està. Està. ja ho has fet. Va, ja vinga, ja sorry. <laughs> tot, tot, el que havíem fet eren directes, com el que esteu veient ara. No? Ja, home, el directe, la veritat, no hi ha cosa tan vibrant com un directe. Efectivament, sí, sí, sí. sí, sí. sí. I això, eh, ara que estem acabant, perquè ens sí, queda un minutet d'entrevista, que ens serveixi de, de recordatori per, al, per aquest dissabte. Recordem, hora, lloc, quines són les, les, dades, les dades d'aquesta cita. Sí. És això, el dissabte el 6 de aquest dissabte, els a són de 10 a 1, i de 4 a 6 i mitja, a les 7 és el concert, a la sala Sant Francesc de Granollers, Aquí. I les inscripcions es poden fer per correu electrònic info arroba combo punt cat i només ens, eh, ens cal el nom, un telèfon de contacte i un correu electrònic. Just. I això, animem a la gent que vingui perquè volem disfrutar tots junts eh, fent música, com sempre. Mm. Doncs esperem que aquest concert vagi, vagi sobre rodes. Clar que sí. Moltes <laughs> gràcies, a a Marc. Gràcies. Moltes a tu, gràcies. A tu, gràcies. A Gemma per venir aquí avui a Territori. Fins molt aviat. Molt bé, gràcies. Gràcies.